Soc el Jordi Creus, actualment director de la revista de divulgació històrica Sàpiens. És una feina que em permet estar molt en contacte tant amb la història del nostre país com amb la història de la resta del món, el qual sempre és una satisfacció, sobretot si ets historiador. Recentment he publicat amb l'editorial Ara Llibres Dones contra Franco. Dones contra Franco vol ser un homenatge a la resistència de les dones antifranquistes a través de 6 vides, des del meu punt de vista, apassionants. Són 6 dones que tenen en comú moltes coses, principalment la seva capacitat de lluita, és a dir, l'enfrontament directe contra la dictadura franquista. Una altra característica que les uneix és que totes elles són filles de les classes populars i moriran amb aquesta mateixa condició, és a dir, no hauran tret cap rèdit de les duríssimes experiències que els ha tocat viure. I finalment també són totes elles, sigui per naixement o adopció, tenen vinculació amb el nostre país, amb els països catalans, és a dir, des de València fins a la vila nord-catalana de Banyuls de la Marenda, passant per el Raval barceloní, per l'Hospitalet de Llobregat o per la Terra Aspra del Priorat. El millor desig que podria donar a Ara Llibres és que continuessin fent les coses com fins ara, és a dir, molt ben fetes i sobretot amb molta il·lusió. La il·lusió a la feina és el motor principal, sobretot si són feines creatives. Per tant, Ara Llibres, continueu igual i molta sort.